La Neus ensenya peces de roba i aconsella una de les seves clientes. Feia més d'un mes que no ho feia. El confinament decretat per l'Estat l'havia apartat del seu establiment. Ara, però, la tenda torna a tenir vida. Només conèixer les condicions decretades pel govern espanyol, la Neus va activar part de les seves treballadores per reobrir el negoci. Com que havíem fet una neteja profunda de lo que és el carrer, que està molt brut, lo que és el vestíbul, la botiga, els emprovadors, el magatzem, el lavabo, tot estava impecable i teníem les coses necessàries perquè si entrava algú a demanar hora, doncs, poguéssim protegir-lo, és a dir, l'antisèptic, els guants, les mascaretes, la vaporeta, tot estava preparat, doncs vam dir, bueno, doncs truco les noies. Com la resta, Madonna també ha hagut d'adaptar els protocols per garantir la seguretat dels seus clients. L'atenció és personalitzada, dues dependentes per dues clientes, totes amb elements de protecció, com guants i mascaretes. Les clientes poden emprovar-se les peces escollides abans de decidir comprar-les, però la roba desestimada no tornarà directament a l'aparador. Agafem el que no es queda i ho separem. Llavors hem habilitat aquesta barra d'aquí i una part del taller per poder desinfectar o higienitzar les peces. D'aquesta manera doncs, també ja dones aquesta tranquil·litat, no? Quan arriben l'antisèptic, els guants, si volen mirar, que preferentment doncs, preferim ensenyar-ho nosaltres, però en pic la clienta diu, doncs sí, m'agrada, aleshores vols emprovar, entrem a l'emprovador i llavors separem les peces que no es queden per posar-les en quarantena. La tenda està oberta en el seu horari habitual, però per anar-hi a comprar els clients han de fer una sol·licitud prèvia. És la fórmula que han trobat a Madonna per evitar la presència de massa persones en un espai petit. A més, cada vegada que s'utilitza un emprovador, aquest es desinfecta i neteja abans que hi entri un altre client.